Benaguasil ha completat la participació de la segona fase del projecte europeu BRIC 2030, on 60 alumnes de l'IES de Benaguasil s'han implicat en la gestió pública aportant idees per al futur de Benaguasil. Estem treballant en el grup de treball per a l'Agenda 2030 i estem agafant idees i elegint-les per a presentar-les en l'Ajuntament de Benaguasil. La primera, en oli reutilitzable que entre tots acollirem, fer sabó i els dimecres i diumenges en el mercat ficarlo a la venta. Planificado varias ideas para hacer en el pueblo. Una de ellas es poner tablillas en el instituto para dejar los patinetes ya sea fuera, dentro, y poner un cine en Benaguasil. Así la gente joven como nosotras, y nosotros podemos tener un lugar para ir con nuestros amigos. És molt interessants i molt divertides. Durant els 3 dies s'han rebut xerrades en matèria d'oratòria i exposició de projectes amb experts que els han explicat tècniques per parlar en públic. A més, els alumnes també se'ls va repartir esmorzar popular i un detall de la marca local 32 de 40 per a cadascú. Des de la regidoria de projectes europeus es continuarà treballant en les activitats de participació juvenil. Benaguasil celebra durant estos 3 pròxims dies les següents jornades del projecte europeu BRIC 2030, que el que busca és apropar la Unió Europea a les institucions europees i també la participació, en aquest cas en el col·lectiu més jove entre la joventut del nostre poble. Des del govern municipal el que volem és fer partícipes a tota la gent jove que està participant a través de l'Institut de Secundària IES Sostenible una sèrie d'idees que ells van plantejar en les primeres jornades i que en aquestes següents jornades depuraran per arribar a les terceres jornades del pròxim mes de juny i triar aquella idea o aquelles idees que durem a terme com a projectes municipals. Una aposta, en definitiva, clara per la participació, una aposta clara per Europa, una aposta clara per Benaguasil, però per damunt de tot una aposta molt clara per a la gent jove, per la gent jove del nostre poble. Ara sols queda esperar a la fase final del projecte on els alumnes hauran de presentar la idea en el ple de l'Ajuntament de Benaguasil.